Jo, bueno, sóc l'Helena, formo part de Zeroport, que és una plataforma pel decreixement del port i de l'aeroport. I com a plataforma agrupa diferents col·lectius i el col·lectiu del que formo part és Ni un pam de terra, que és un col·lectiu del Prat de Llobregat que ens vam crear per la defensa del territori i principalment amb tres objectius o tres eixos de treball. Dos són projectes urbanístics, el nord i el sud. El del sud heu vist una foto perquè l'Olivier ha posat no? En la seva presentació una foto d'una roda de premsa. Darrere hi havia uns camps arrasats per unes excavadores. L'altre és el nord del Prat, un projecte urbanístic brutal de 8.000 habitatges, i l'altre eix de treball que teníem era l'aeroport. I aquest és el motiu que ens ha portat a formar part de Zeroport. Crec que la història és una història molt breu. La lluita contra l'ampliació de l'aeroport del 2021, i jo crec que és potser la primera vegada que els moviments socials i ecologistes aconseguim aturar un projecte impulsat per l'Estat i per la Generalitat i per la patronal. I a més, després matisaré tot això, i a més hem aconseguit aturar un projecte sense fer gairebé activisme. També ho matiso, ens hem fet un curro, no? I l'Olivier ho ha corroborat, ens hem currat molt amb aquesta oposició a l'ampliació de l'aeroport, però és que com que es va retirar el projecte abans de la manifestació, doncs no ens ha donat peu a definir estratègies ni plantejar-nos, no? Anar més enllà. Sí que nosaltres vam començar a organitzar-nos, gent diversa, gent de la xarxa de justícia climàtica com Fridays for Future, Extinction Rebellion, que últimament els haureu vist, no?, manifestant-se allà a Glasgow, doncs també estan aquí a Barcelona, clar. I després, doncs, diferent gent, Ecologistes en Acció, Ni un pam de terra, col·lectius del Baix Llobregat, etc. I en el nostre cap estava, no?, doncs un escenari llarg de lluita i què podem fer i anar una mica més enllà i si tenim aquestes condicions i ens juntem aquesta gent, quines accions podem fer, no? Però el cert és que vam fer una manifestació i va ser a posteriori de l'anunci de la retirada de l'ampliació i va ser un èxit, no? De totes maneres, clar, retrocedint, no?, i anant a un espai més petit, Ni un pam de terra, que és aquest col·lectiu local on pertanyo. Nosaltres som a hereves d'una derrota del moviment ecologista amb una ampliació de les infraestructures, la derrota del Pla Delta. El Pla Delta va ser un projecte que va desviar el riu Llobregat per impulsar l'ampliació del port, i va construir la tercera pista i la terminal 1 de l'aeroport, no? Llavors nosaltres partim d'un context en què el moviment ecologista ha estat derrotat després dels anys 80 i dels anys 90, on l'oposició al desviament del riu era forta, implicava gent, implicava col·lectius, no?, d'un model molt diferent del que acabem de sentir. Doncs, bueno, ens plantem a l'any 2000 i les institucions i també alguns científics i les entitats que s'oposaven al projecte passen a donar-li suport, no? I es forma una mena de consens i equilibri entorn l'ampliació de les infraestructures. Nosaltres no defensem, per tant, un equilibri actual amb l'aeroport, no? El que venim és, doncs, a impulsar una mica o, bueno, a prendre un relleu d'una lluita ecologista. I aquesta vegada penso que ha estat una lluita que ha integrat, no?, aspectes ecologistes amb els aspectes socials també.
I a més, el Prat de Llobregat i els altres municipis del Delta no som una zona rural, som ciutats. Tenim pagesos i pageses que viuen a masies, però, per exemple, en els últims 20 anys al Prat han desaparegut 36 masies, les han enderrocat, ningú les ha defensat. S'ha perdut terreny agrícola, s'ha perdut terreny natural i la defensa ha estat molt, molt mínima, no? Fins ara, no? Fins a l'escenari actual. Jo crec que no som una comunitat arrelada al nostre territori, som una ciutat, la ciutat s'ha conformat d'esquenes a l'entorn natural i a l'entorn agrari, s'ha anat oblidant, bueno, va créixer molt de cop als anys 70, per tant les arrels s'han perdut. I això també dificulta el fet de muntar, pues, d'organitzar una resistència, pues no, pues és una resistència com pot ser, com es pot donar a la ciutat de Barcelona o a les grans ciutats, no? Amb aquests paràmetres i no amb els que acaben de comentar, doncs, que donen peu a, bueno, altres formes, no? de lluitar pel territori, no? Que és ocupar el territori i que el territori estigui viu, no? Val, faré una repassada de, bueno, que ja us he presentat, una repassada d'alguns aspectes que crec que són interessants recordar, conèixer, segurament ja ho sabreu, però bueno, ho tornem a explicar. En què consistia l'ampliació de l'aeroport del Prat, que ens van plantejar, no, aquest mes de juny? Bé, anem uns mesos enrere, al gener del 2020, i el president d'AENA, Maurici Lucena, comença una ronda de trobades amb ajuntaments del Delta i Barcelona, presentant-los un projecte d'ampliació de l'aeroport. El que volien és ampliar la tercera pista, aquí es veu fatal, però bueno, això ho haureu sentit molt a parlar, no? La tercera pista, que és la que va paral·lel al mar, doncs la volen ampliar cap a un espai protegit, que és la Ricarda. Ja en el Pla Delta, quan es va construir aquesta tercera pista, deien, és molt curta, bueno, jo crec que, no, els interessos econòmics mai tenen suficient i sempre volen, per tendència o per naturalesa, ampliar les infraestructures. Bé, en aquell moment ja es deia que era curta, però el fet és que aquest aeroport és l'aeroport actual, no? És l'aeroport que ha servit per impulsar el model de desenvolupament, no, de la ciutat de Barcelona i de l'àrea metropolitana, després comentarem. O sigui que és un aeroport suficient, no, per fer, bueno, per alimentar tot aquest model, no, de turisme i de logística. Bé, doncs, la proposta de Lucena amb la pandèmia queda aparcada. De fet, el propi Lucena diu, bueno, això ho reprendrem més endavant, no, ara de moment ho deixem aparcat. I, per sorpresa, el mes de juny es fa un acte a ESADE, juntament amb empresaris i patronals i economistes, demanant l'ampliació de l'aeroport. Per tant, es torna a posar sobre la taula aquesta proposta. Què passa? Que el mes de setembre, era el mes límit, la data límit per aprovar el DORA, que és un document on han d'anar les inversions de quinquennals de l'empresa AENA. És a dir, les inversions del 2022 al 2026 s'havien d'aprovar al setembre. Clar, una ampliació d'un aeroport no es planteja, ni es concreta, ni es debat en 3 mesos ni en 5 anys, no? Això és una qüestió molt més llarga. Però tenien molta pressa per fer entrar aquest projecte d'ampliació en aquest d'hora del mes de setembre. Què ens plantejaven? Ampliació de la tercera pista cap a la Ricarda. La Ricarda és un espai protegit protegit per la Generalitat de Catalunya, que aplica una directiva europea. O sigui, la Generalitat de Catalunya té, pot ser sense micro?
Bueno, el sentiu bé? Sí? Sí? Vale, merci, eh? I si cal... Vale. Bueno, doncs això, una ampliació que suposava la destrossa, no?, de tota una llacuna, que és una llacuna històrica, que porta segles. Abans, el riu Llobregat, doncs, en la seva desembocadura, depenent de l'any, depenent de l'època de pluges, baixava per una llera o baixava per una altra. Aquest és un antic braç del riu Llobregat. I a més, és un territori que ha estat, que és privat, que no ha estat remodelat, no, per tant, no hi ha hagut intervenció humana, per tant, és una reserva de la biodiversitat, no? S'ha mantingut, entre cometes, verge, i és, bueno, tota la diversitat que s'ha perdut en altres zones del delta, doncs aquí roman intacta. Per tant, per això és molt important. D'altra banda, també volien incloure una terminal satèl·lit. La terminal vol dir construir un edifici gegant, no és una cabana ni una caseta, és un edifici enorme, i s'havia de connectar amb la terminal 1, amb un túnel. Foradar un túnel al delta de Llobregat vol dir, doncs, ficar unes quantes bombes d'aigua per treure aigua de l'aqüífer. Per tant, malmetre també la Ricarda, el sistema hídric, etc, etc. Com és que en un moment com aquest aconsegueixen, no, plantejar, bueno, que aquest tema es plantejar aquest tema i que es debati almenys, doncs, en les institucions, i poder-ho poder fer valdre la seva voluntat de portar aquest projecte en el DORA, no? En aquest document. Jo crec que han jugat amb tres factors o tres bombolles. Aquest és un projecte inviable, és il·legal, no té cap mena de sentit en el moment actual en què l'aeroport al mes de juny estava operant a un 20% de la seva capacitat, quan hi ha tantíssimes necessitats socials molt, molt urgents, no? I per no explicar, bueno, per no mencionar el canvi climàtic, l'emergència climàtica declarada per totes les institucions. Què passa? Que un projecte tan fora de lloc, anat de la olla, però resulta que el tenim a sobre. Jo crec que la qüestió principal és que han anat a fer una bombolla mediàtica. Han anat a influir en l'opinió pública a través de matxacar-nos a totes hores amb les necessitats, bondats, conveniència de tenir un aeroport. Com si ens mereixem un aeroport més gran, necessitem un hub, etc. Bé, l'aparició en els mitjans de comunicació ha estat clau. L'altra qüestió és fer un joc polític. Al final, el que hem vist són el president, el vicepresident de la Generalitat dient que si arriben a un acord, que si l'acord que havien arribat no és el que se suposa que han dit, que és una altra cosa, i al final dient que rebutgen el projecte perquè no el veuen clar. I l'Estat, que ha patit, jo crec que ha patit menys aquest conflicte, o no, ha sortit menys esquitxat, doncs culpant a la Generalitat, o aquesta mena de falta de consens dels partits, no? Com el fracàs, no? I ens diuen que és un fracàs a nivell polític. I després hi ha una altra bombolla, que és el greenwashing, perquè bueno, crec que, o sigui, que és alarmant plantejar una ampliació de la infraestructura del mitjà de transport més contaminant quan estem intentant que adquireixin objectius, no?, de reducció de les emissions. I jo crec que això, bueno, crec que ho poden fer perquè tenen un aparell propagandístic de capitalisme, entre cometes, verd. Val, aquí, bueno, es veu fatal, em sap greu, eh? A la primera notícia, és una notícia de diari que explica que Aena va contractar empreses de màrqueting que els hi facin tota aquesta campanya de, bueno, de difusió de l'ampliació de l'aeroport.
Aena té un poder supergran a l'hora dels anuncis, amb la premsa, a l'hora de sortir a la premsa, els hi fan molt de cas, però és que a més no es tracta només dels anuncis o de com comuniquen, sinó que aquesta empresa els hi va fer un... Els moviments socials fem també campanyes, no? Pues ara què intentem fer? Ara farem una manifestació, ara farem un tuit... Bueno, pues ells també tenen una empresa que els ha assessorat i els ha anat a dir a quines portes han de picar, quines aliances han de fer, i han estat movent tot el sector econòmic, totes aquestes aliances de les elites, no? Per dirigir-los a matxacar-nos mediàticament, no? Amb tot això. I a baix hi ha una notícia del Mediacat, que al principi, al mes de juny, va començar a analitzar, un article analitzant les aparicions a la premsa del tema de l'ampliació de l'aeroport. Deia, tenen un debat calendaritzat, ells a dir, ells saben quan han de sortir el tema a la premsa, no? I ens posen la urgència, posen la pressa o no, per tal de resoldre, bueno, d'arribar a un consens o a un acord en aquest tema. No tothom té la mateixa veu. El Maurici Lucena, l'Andreu Mascolell, economistes que a favor de l'ampliació de l'aeroport, enginyers a favor de l'ampliació de l'aeroport, han sortit moltíssima estona, i l'oposició hem sortit amb comptagotes, no? Fins i tot el 19 de setembre, el dia de la manifestació, el 324, després del reportatge de la Mani, va treure una entrevista igual de llarga que el reportatge o més, a un suposat enginyer que va acabar dient, l'enginyer aquell deia que si no s'ampliava l'aeroport era pitjor pel turisme, perquè llavors es quedaven amb els low cost, i clar, l'ampliació de l'aeroport era perquè vinguessin turistes de qualitat. O sigui, fins i tot va acabar fent aquesta reflexió que no li hauria de comprar ningú. Dir que l'ampliació millora el turisme és un contrasentit. Pues això va sortir el mateix dia de la manifestació. Vull dir, no tothom té la mateixa veu. Qualsevol canta mañanas dient tonteries i troles enormes sobre l'ampliació de l'aeroport surt, no? I en canvi l'oposició, pues, bueno, ens costa moltíssim. Confusió interessada sobre la Ricarda. S'ha dit que la Ricarda és artificial. S'ha dit que hi ha quatre ànecs i que a més el reproduiran a un altre lloc. El Maurici Lucena va dir que... Tira. Que la protecció al Delta sortiria millor, era millor, perquè agafaria més hectàrees. Bueno, això és absolut, o sigui, s'ha parlat molt de la Ricarda, menys d'altres impactes, però és una visió molt reduccionista. No s'ha parlat dels impactes en l'aqüífer, no s'ha parlat dels impactes que tindria en altres espais naturals pel fet que les pistes arriben més lluny, doncs afectaria les aus que hi ha a les reserves de Caltet, per exemple. I tampoc s'ha explicat que la Ricarda forma part, com ja ho comentàvem, d'un ecosistema que està connectat unes zones amb les altres i que està tan degradat tot el delta que només que es perdi una sola peça es podria acabar perdent tot. Podria deixar de ser una zona de migració de les aus i desapareixeria tot, no? I després tot el tema de l'aviació ecològica, que després us explicaré. Això ha sortit moltíssim, se n'ha parlat més que mai. Ui, ara ho he fet malament. Val. Jo crec que aquestes premisses s'han anat repetint cada vegada més, no? Negacionisme climàtic, és a dir, anirem amb avió sense contaminar, i la febre del hub, que necessitem un hub, que això implicarà més talent, com si no hi hagués talent aquí, resulta que a Barcelona i Catalunya som totes unes estúpides i mediocres, ningú és capaç de fer res, hem de venir uns talents, bueno, com si tot això hagués de traure un capital que, no, que ens fa falta, que necessitem, quan en realitat es tracta del model turístic. El que mou l'aeroport del Prat són turistes que van a visitar les Rambles. Val. Què hi ha darrere? Què hi ha de veritat i que no estan afrontant? La crisi d'Aena? Aena és una empresa sobreendeutada, una empresa que té
pèrdues un semestre rere l'altre. L'aviació és un sector subvencionat però que està en crisi i no se sap quan tornarà a ser rendible. El decreixement de l'aviació ja està, la qüestió és afrontar-lo, no? I és una fugida endavant per intentar tenir contentes les inversores, que tenen la meitat del patrimoni d'Aena, no? aquests accionistes. Una altra qüestió que no s'afronta i que precisament per això hi ha tanta pressa per ampliar l'aeroport, el deteriorament del Delta del Llobregat. Abans el company ha explicat lo de les zones CEPA, són compensacions pendents que no s'han fet, no? I el Delta del Llobregat, les institucions espanyoles i catalanes han rebut una queixa de la Unió Europea, una carta d'emplaçament per no haver protegit prou el Delta del Llobregat i han de fer alguna cosa sí o sí. Clar, com més es protegeixi el Delta, menys possibilitats tindrà d'ampliar-ho, no? Per no dir que estan obviant fer front a les necessitats d'aquesta societat, que és reduir les emissions de CO2 en un 46%, no? I, bueno, satisfer això, les emergències. En quin punt estem? Ahir, bueno, això és de fa mesos, Junts per Catalunya diu que té una proposta alternativa, que vol ampliar la pista, però en comptes de cap a la Ricarda vol fer-la una mica cap a cada cantó. Ahir mateix, aquesta és la ministra de Transports, exalcaldessa de Gavà. Gavà és el poble on es fa el pla de Ponent que ha comentat l'Olivier, el corredor biològic entre el Delta i el Garraf, doncs aquesta és la responsable del projecte que se'l vol carregar. Bé, doncs aquesta deia que les negociacions no estan tancades, que la inversió està oberta, que a veure si arriben a un consens i es posen les piles per reactivar tot això, no? I això és la Cambra de Comerç, que ells volen que tinguem un debat perquè no estem informats, no? I diuen, bueno, per què no estudiem ampliacions alternatives, com per exemple el que deia, ampliar una mica a cada cantó, no?, de la pista. Bueno, doncs si veieu aquest mapa, que és el que ha posat l'Olivier, l'aeroport és, bueno, l'aeroport, la tercera pista estaria aquí, val? No veieu bé, però aquesta és la tercera pista i aquí hi ha dues zones teva. O sigui, si aquí no vols invair i vols invair per l'altre costat, el que trobaràs és el remolar, que és una altra zona protegida. Però resulta que no estem prou informades, que no s'han explorat prou les possibilitats i que per això no hem tingut el debat que cal tenir. Bé, doncs és impossible tenir un debat sobre ampliar l'aeroport perquè no es pot cap al cap dels dos cantons. I per acabar el tema de la fal·làcia de l'aviació sostenible, ahir mateix o abans d'ahir, Repsol i Vueling van fer anar un vol amb un combustible renovable. Bueno, resulta que és el 5% només del combustible, que és d'origen renovable, però és que a més és, sí que genera CO2, i perquè sigui renovable no vol dir que no tingui impacte, no? Aquest estudi ens diu, analitza diferents alternatives als combustibles fòssils, al carbó, no? Que o bé les alternatives renovables o bé a l'hidrogen. Cap d'aquestes alternatives és verda, perquè els combustibles renovables per substituir l'aviació significarien una producció de foresteria, no? Moltes zones tindrien altres impactes, no? Que no el petroli, però tindria d'altres, i per obtenir hidrogen que sigui d'origen, que no tingui origen fòssil, el que caldria és gastar molta aigua i també un altre cop reproduir impactes. Per tant, no hi ha alternativa més que no passi pel decreixement de l'aviació. Mira, potser ja me'n vaig cap al final, saltant-me el tema que potser era més important, no? El tema econòmic, però vaig cap al final, no? Jo crec que hi ha, a partir d'ara, què podem fer o com podem enfocar, no, les lluites dels moviments ecosocials. Crec que a l'aeroport ens ha funcionat, i ens ho hem cregut, molt bé el tema d'aglutinar els arguments socials i ecològics.
La gent està molt enfadada amb el turisme, la gent no es creu la promesa dels llocs de feina perquè el que veu és un model precari que encara volen reforçar més, la gent veu aquestes inversions com especulatives i està preocupada pel canvi climàtic, no? I òbviament també defensa els espais naturals. Tots aquests arguments van de la mà, val? I nosaltres hem aconseguit posar sobre la taula una oposició que parla de model d'econòmic. No? Els partits polítics s'han quedat amb l'oposició de no afectarem els espais naturals, però nosaltres hem aconseguit posar sobre la taula que es tracta doncs d'un canvi de model econòmic. De decreixement hi ha un marge fàcil, entre cometes, i un marge difícil. El marge fàcil seria limitar els vols, reduir els vols, per exemple, que tenen connexió amb tren, ampliar les línies de tren, perquè la xarxa, no cal ampliar la xarxa ja existeix, fer línies de tren que s'han perdut, trens nocturns, i per tant desviar una part de la mobilitat de l'avió cap al tren. I fins i tot desviar una part de la mobilitat a quedar-nos en un oci i turisme de proximitat. Aquest seria més o menys relativament fàcil, però estem a anys llum. Ja veiem que la ministra, ja veiem que Aena i que Repsol i Vueling insisteixen, no, en mantenir l'aviació. Però després hi ha un altre tipus de decreixement, que aquest no és el fàcil. Aquest requereix canviar les estructures del model econòmic, no? La ciutat de Barcelona necessita l'aeroport, necessita el port perquè està basada en la logística i el turisme. I s'han fet aliances polítiques entre institucions, entre elites, per perpetuar aquest sistema. I aquesta marca Barcelona cada vegada necessita més. Ara parlem de decadència, no? Pues és, aquesta marca Barcelona és com una festa. Si a la festa no li dones diversió, pues al final la gent s'avorreix i se'n va cap a casa. Doncs el model de la marca Barcelona també necessita contínuament aquests al·licients. Doncs ara una fira, ara un congrés, ara un museu, ara un aeroport. No? Per tant, posar fi en aquest model i canviar, doncs això, les relacions de poder, la distribució, no la distribució dels recursos, la distribució de la propietat, no? Assolir el control comú i col·lectiu de la propietat, això és molt més difícil. Jo crec que no hi haurà un decreixement realment suficient al nivell que necessita el planeta, sinó és anar a tocar aquestes estructures. Em sap greu que m'he allargat més del que caldria, bueno, una mica, però bueno, i ara si voleu, tornem les que estàvem aquí a la taula.